m'heu vingut a fer la visita. Està bé, soc en Tom, capità de la nova Fènix i la meva tripulació en missió interestel·lar. Viatgem per l'espai per l'estudi i recerca d'una solució a la situació d'imminent destrucció del planeta Terra. Estem parlant per l'espai aeronàutic des del funcionament 3 anys i és la primera vegada en la que ens trobem. Perquè ets humana, oi? Em sembla que tant de temps a l'espai us ha trastocat una mica. Passigue'm, si vols, per comprovar que sou de carn i ossos. Tom. Soc Naya, capitana de la nau Odissea. Estem en el mar, reacciona gent i transportant a la Terra, per la dansa terra que partia per mi. De tornada, vaig perdre el company remàtic i vaig entrar a la ruta com un fragment. Vaig aparèixer aquí. Això ja fa 2 anys estant a la Terra. Els primers mesos de quedar aquí, estava desesperada. No volia no sortir de la nau, sabent que les condicions d'aquest planeta són exactament iguals que les de la Terra. L'única cosa que m'animava són aquestes cançons que escolto a la No volia viure la meva vida com una altra. Vaig decidir que l'única persona que podia canviar aquesta situació era jo mateixa. Vaig decidir infeccionar-me. La primera vegada que vaig descobrir si no funciona, em va anar. Felicitat i moltes ganes de canviar. Per funcionar la teva nau, has pogut establir contacte amb algú? Ui, us veig una miqueta desesperats. Em sembla que us hauríeu de prendre les coses amb més calma. La nau no funciona res. La nau és caput. Cau. Res. Solament puc sintonitzar la freqüència d'aquest planeta i l'únic que es capta són cançons. Molt divertides, per cert. No pot ser! No pot ser! Mai aconseguirem la solució que ens salvi el planeta Terra! Mai tornarem a casa! Mai! Mira aquest paisatge. Si respires aquest aire, et trobaràs millor. Tots els problemes desapareixeran. Sí, esclar, i de nit em torno de clover i em surten tentacles. No, home, és que estem al planeta de l'amor i l'única cosa que m'ha contagiat és de felicitat. Bé, el que es coneix com buen rollito. Traieu-vos el cas, comproveu-vos vosaltres mateixos, ja veuràs, et marxarà aquesta cara de pomes de gras.
Diuen que ja han arreglat el nou. I bé, l'han conejat una miqueta. Sobretot, s'han esmerat en el film musical. Han gravat unes quantes cançons de les seves a la memòria central, perquè te'n recordis de ser feliç i de somriure, encara que les coses vinguin del revés. Ah, i diuen que marxi amb tu, que doncs millor que un per passar-ho bé.